Explicación. Avui el Marc López farà aquesta graella dels negatius positius. Això és una graella, com bé ha dit ella, dels nombres negatius i positius. En primer lloc farem aquesta operació, que són menys 3 menys 10, que dona menys C. Després farem menys 10 menys 3, que dona més C. Després farem més 10 més 3, que dona, al contrari, més 3 menys 10, que dona més 13, i més 10 més 3, que dona també més 13. Aquí a sota farem menys 3 menys 10, que dona menys 3 menys 10 són més C. A l'altre costat dona menys C. Al costat farem la suma de menys 3 menys 10, que dona menys 13, i al costat també dona menys 13. Aquí farem més 1 menys 1, que dona 2. A l'altre fa menys 1 menys 1, que fa menys 2. A l'altre és més 1 menys 1, que dona 0, i a l'altre també 0. I aquestes columnes, quina propietat té complint? La propietat? Commutativa. Molt bé. El A més B és igual a B més A, no? Que és la propietat commutativa. Sí, exacte.